soterrar al pot de Fugell i després el van enturiar cap a dalt. Però a la porta hi baix el diari. Perquè és nova, la vam ficar després. Vam fer el lleu, una de les batalles, no sabem quina, i després vam fer una altra. És tot estil gòtic, la plaça. Ara anirem per tot el carrer. Primer la porta de veritat de l'església era d'aquest costat, estava per el costat de l'església, i després en una remodelació la vam fer a centre, per a que tinguin esglésies. Però com la muralla estava ahí, pues, al principi vam fer la porta en esta part. Puja uno per ací i l'altre per ahí, que ahir es creuaven. Fàbules del poble. Una més. Passa, passa. El monolito és el que queda de commemoració de la crema. El trosset de pedra que han fet ahir en la plaqueta fica lo dels maulers i el botifler. Joventut. Vull dir, per dins no té res a veure. És un, a veure, darrere n'hi ha un pati per a que els xiquets quan venen facin el que tinguin que fer i n'hi ha sales per a donar conferències a casa de la joventut. Vull dir, tinguem els palaus, sí, més o menys. Sí. Són del segle XVIII. Lo típic, se quema tot, tenen que remodelar-los, per nou. El noble que passava per la ciutat els viejos són els que els hospedaven. Des del punt de pujar al castell i vivien allí, no, es quedaven aquí. Tant els primers com aquests. Bueno, i tots tenen l'escut de la família perquè se sàpiga, gràcies als escuts, hem pogut saber quins són. És un picador de burro. Ah, molt bé. L'altra banda és la biblioteca. És el dos, és el pan de cal. Que ens estàvem preguntant lo dels taulellets, totes aquestes cases tenen lo dels taulellets baix. I aquestes són les seves. Sí, els ballers, des que la fàbrica i els que vivien, que eren nobles, que eren ballers, vivien en este carrer que punxa. Això va ser demà. Para un desposición de Italia. Y para mí, si contestáis,
Allà, i ara no tens la pau, pues no fer de mal, no mos queda res. Hi havia quasi 80 palacios. Dilos deu, quasi 80. Així en esta carrera hi havia més de 30. Mira, la fundadora del Real Monasteri de Santa Clara vivien allà, allà al cantó. Allí tenien el palau. No, no queda res, allò és modern. Mos han fet una ciutat feta un asco. I de pisum i merda n'hi ha més que anar a l'Índia. Pues a Tarragona també, eh? Sou de Tarragona? Sí. Pues així van vindre de Tarragona, pobladors, antigament, a repoblar i fer una església antiga, però dels terratrèmols i un incendi es va fer malbé i era dedicada a Santa Tecla. Santa Tecla. Que està a la catedral, la catedral de Santa Tecla, de Tarragona. Sóc un Héctor, jo he vingut a Barcelona. Molt bé. Sóc com els condons internacionals. Molt bé. I els agrada que encara queda algo, però no mos queda ni la meitat. Saps com venia aquesta ciutat en temps antic? Vol que l'ho diga? El pequeño Vaticano de Roma se li dia. D'esglésies, de monasteris, d'obres d'art i tot, no mos queda ni la meitat. I ha sigut, i l'aigua sap d'on és, aquest no ho sap. L'aigua no és valenciana, l'aigua és de Granada. L'únic municipi d'Espanya, pràcticament, que ve l'aigua de Granada. Este valencià el té, per cordillera. Sa mare està en Granada i la filla està en Bellús. I sabrà que esta va ser la comarca més gran de totes les comarques del Regne de València. I que tenia mar, que el port de Denia era de Xativa. Això era, en una mala comparació, perquè vostè ja li traga la llum, li traga la llum ja, com un Barcelona. Se feien silos satellòdics. Quan se va inventar el cine, se tenia cine. Se sent? I era, se sap i va segut, glòria de les glòries, grandesa de les grandeses. I no li assagero, eh? No li assagero. Que tinguin bon estat. Gràcies. Adéu. Ara baixem a Pereix. Sí, que estan aquella gent allà. M'acabo de recordar. Ah, sí, és veritat. Sí, han dit a les... Bé, pues això, com pujàvem per ahir, ells s'enteraven de tots els que venien, i a més era el peratge de Reis. Diu que ell a casa, així que també s'esperaven. Diuen que Isabel Segona se va esperar així. Se va esperar així i li veig de la fam que hi havia, la va tindre que llevar per a que poder posar el carruatge d'ella. Mira. Si tens que triar, jo també triaria l'Osona 6, saps? I potser el sofer. Bé, professor, el que quisiu de casa, tinc els llibres del convent d'Alcostada. Sabien on triar. Anem a fer un company, si es movia un moment. Sí, que ens hem trobat en la parada. Gràcies. Es de 1900, que va a ser un nombre puntero.
perquè és una casa privada, ja d'avui encara viuen. I la periferia i tot és d'or. La part de baix és restaurant, com podeu veure, els camps de Sàtiva, però bé, quan prens la Coca-Cola és molt agradable. I l'Ajuntament el tinguem enfront, l'actual, que com ja he dit, ara ha canviat de lloc, però això no té massa rellevància que vol dir l'Ajuntament, tal, història, és nou. I la turística també és supernova. Me suposa que és una reconstrucció de la que n'hi hauria sí en el moment. Sí, sí. Vaig mateix. Més o menys. Cap a la muralla. Sí, això ja no era ciutat, era camí per anar als diferents punts. Si vos asomeu per ací, per els foraets, veureu el que queda. De què? De què? Muralla. Sí, està plantada, però queda no res. Pues no me tu gaire, tio. De la zona medieval. Així, a casa vivien el Còrdia. I diu que en aquesta casa van anys en Alexandre VI. Segons les cròniques tu llegeixes, i saps que és una casa de les que estan ahí. I se va del costat. No està ben clar quina era. Però el rus en un dia d'estos que va dir, bueno, pues se té que quedar clar. A la dreta. Poses al mig i ja està. Laqueta ahí. I va ficar la placa de que era així la casa d'Alexandre VI. Es diu... Així mos tapen els cotxes un poquet, però vegeu ahí que n'hi ha una finestreta baix que no és ni un primer pis, ni un entresol, és com una finestra ahí baix. Sí. Es diu que en la de l'esquerra, en la d'aquesta banda, va ser on va anar i ser d'ell. Diu, conta la llegenda. Sí. Alexandre VI, el que és així és Alexandre VI. El seu tio va anar i ser de Canals. I res, aquesta plaça és coneguda al Domar, Font Reial d'Aldomar, però va ser plaça dels Borgia durant molt de temps. La família era tan important com per a, encara que ells estigueren vius, que la plaça estiguera en el seu nom. Bé, i la falla que n'hi ha ahí al casal té el nom de Benlloc Alexandre VI. Es continua la llegenda. Queda família encara o no? És privat, és una casa privada. La setmana passada vaig intentar entrar a veure dins, no n'hi ha... No s'ha respectat res, l'únic que queda és l'art i l'esquina de la casa, de lo que seria antigament. Després, com se va cremar, se va passar tot, sols queda això i dins té un pati, con totes les cases, en una fonteta. La família, que si hi havia un home malalt, que si tal, tot històries de no... Com no podia ser, doncs vaig dir, doncs de fora, total, si és que dins està tot... Se ho ha somat en la casa de l'altra, no? Sí. Esta està remodelada perquè viuen ahí, però per això tampoc se conserva res. Clar. Encara viuen. Pues res. Anem a passar a Sant Pere. Per aquest carrer. És bonic. Estan ficats a trossos trencats en les tombes. Pareixen xiquets que llicen les manetes. Donava tanta coseta que vam tirar pedretes per a tapar-los perquè quan venien les visites en xiquets xicotets s'assustaven. La curiositat, així. No estaven comunicades les criptes, però ara està comunicat per a que la gent pugui fer una visita. Però no estava. Bé, tinguem això, com he dit, baix estava la mezquita, quan estaven els musulmans era la zona on hi havia un poble, si era mercat. He dit que hi havia dos mercats, el de la verdura, de les pòlens, i el d'ací que era el de les ferramentes, que era el que estava tots els dies. Perquè la porta, la muralla a la porta era al costat de l'avenir
que és aquest edifici que veig ahí, una església, es diu la Beni perquè era la Beneficència. En veritat és el monestir de Sant Onofre el Nou. Per què el Nou? Perquè hi havia un vell. El vell estava fora de la muralla i comunicava per la vessant de la muntanya i estava allí fora. Se va trencar en el famós terratrèmol que ja vos he dit del 48 i fan el Nou així. Beneficència. El fan com a orfanat. Orfanat o la gent que no podia mantenir els fills, on acabaven. Així. Van fer unes piscines públiques. O sigui, públiques, més o menys, però eren per a dones, sobretot, perquè poguessin vindre i se banyaven ahir. Encara les tenen, no se pot anar. N'hi ha xiquets, encara té la labor de beneficència. Encara la té. Dins han fet una gran labor restauradora. Té un claustre, en tot pintura barroca, té la verge pintada. I dins té un calvari, que és curiós. Les imatges que tenen els típics calvaris que vas passant de tota la vida de Jesucrist són sempre 14 imatges. El d'Aidens té 16, té dos més. Perquè té quan va pujar al cel la verge i quan va pujar ell, que normal no és. Té dos més. I després té unes capelles que s'estan recuperant, estava tota la part de baix feta de taulelletes, les que estem veient tot el rat decorat de ballers. Això està ara mateix, no està. El que està investigant està, pobret, fent un puzzle, numerets, mirant, perquè com ho van llevar per la guerra, després quan vas a tirar a col·locar una altra vegada, no te quadra. Este on va, l'altre on va, i està un poquet en això, investigant. I aquest sostre, el que vos he dit abans, que era de fusta per dins, i que se va cucar. És més, n'hi ha gent encara que se'n recorda de quan ho van llevar, perquè, per exemple, va ser en els anys 50-60, que se va cucar i se caien els cuquets. Dava un poquet de coseta, però se va llevar els sostres, no? Però els escuts familiars sí que són els que van restaurar i van salvar. Última cosa. Ja arriba Ciutat Paperera, això ja ho sabem. Però també se va dedicar... Anem ahí. Però treure diners, així n'hi havia moreres, els cucs de seda, es treballava la seda. Per això les cases d'esta plaça, si vegeu tenen una finestra, no és un altre pis, està massa proper del següent. És perquè ahir ficaven els cucs, el capoll, que d'ahir se desfilava després, se mollia i se feia el fil de la seda. Però ahir és on se ficava a secar, perquè tenen finestres en esta banda i en l'altra. Així obrien i l'aire era una forma natural de processar la seda. Però així està el carrer especialet, a voreu. La plaça és plaça de la Morera, per això. Música per tot on anem, eh? Sí. Fem-ho del dia de festa, aquest poble, no? Mira, que bé. El rebombori mos agrada. Sí, ho veiem. I això que no... Mos hem trobat en bodes, però ninguna traca, és raro, eh? Ah, sí. Així, en seguida. Els mascarets. Ya está, ya está. ¿Ya?
Jo tenia fins les 8, jo. A tope. Per això falten 20 minuts. Si no arribarà a estar a la discoteca. Que arribarà a estar a la discoteca. Qui s'atrevís pot passar per el carreronet. Qui no, si és per ahir, va a mà dreta, arriba al mateix lloc. Però anem a passar, no? No. Ah, jo dic... A veure si ens quedem encallats. Per això dic, qui no, per ahir a mà dreta. L'únic que es poden quedar encallats som jo. Això fan apostes, eh? Jo he anat en rutes que comença. A veure si fulanito passa. Pues no sé si passo així, no sé si passo, eh? De coscarats, no? Ets tres, així no passo. Hòstia. No, no, a veure qui passa, qui no passa... Jo passo de portar. Ai, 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 perdeu els diners. Ai, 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 ja fa. Epa! Mare, mare meva. Aixos carrerons estrets que no tenen explicació, doncs ara explicaré una de les opcions que n'hi ha. Perquè ja vas a donar la volta. Bé, si veig a veure qui passa i qui no. Qui està fent operació en biquini. Ai, ai. Cal que passeu. Encara ningú se m'ha quedat encallat, eh? Fan apostes, entonces totes les rutes la gent fa apostes. Però... Bé, com vegeu no té molta llògica al carrer. És un carrer, això? Sí, més o menys. Un carrer, una equivocació d'arquitecte... N'hi ha moltes teories. Una d'elles, hem dit que la part islàmica. En l'època islàmica, lo de xatxucacs era molt típic. És a dir, a millor ve algú per a conquerir-te. Entres, tu vens, així està la porta. La porta que entrava de València, coneguda com el Portal Fosc. Tu entres per ací, lo típic, sígueme, te claves per ixe carreronet i tanques la porta. Es deixes allí tancats i per ací ves i es mates a tots. És una de les opcions. L'altra és que és una equivocació de l'arquitecte que va fer les cases. Estan ixes dos teories. És més xulo que pensar que tenia lògica. Encara estan per ahir algú no... Per això és o l'arquitecte era un manta o diuen que és una tradició que se va conservant per això dels àrabs, dels xatxucas, per quan venien a conquerir-te es clavaves ahir i per així te clavaves i tots morts. Ja us sabeu què és passar per el carreronet. I heu passat tots. Podeu estar contents. Això havia de ser... Quina sort. Una altra cosa, les contentes. He vingut així perquè veig cau, les dibuix, una temporada, les diguem. Què vos he dit abans, algunes cartells? Os sona la lletgeta del Pam de Déu? Doncs així vos contaré la lletgeta del Pam de Déu, ja que aquí en tenen punts per ajudar-me. La història consta que hi ha dos ermites. El Puig, que seria el punt que se veu en la muntanya, així i Santa. I jo veiem que ve un cotxe. I Santa Anna. La llegenda, que era una ermita que estava junta una a l'altra, estaven les dues muntanyes juntes, i les dues ermitanyes, perquè eren dues dones, eren molt netes. Volien tindre l'ermita impoluta. Què passava? Que la que s'alçava primer netejava i la tirava a l'altra tot el que havia granat. I deien que estaven sempre barallant-se, diguent-se de tot, una a l'altra. La gent estava en elles que no podien. Va arribar tant que deien que les sentien cridar des de la muntanya que Déu se'l va cravetxar. Déu. Déu ha estat a Xàtiva, xics. Ja n'heu xaume primer. Déu. Va baixar i va pegar en la pau aixina
¡págame! I va separar les dues muntanyes. I així ja no se podien separar. Per això diuen que la distància que és de Santa, del Puig a Santa Anna és el que me diu exactament la Mare de Déu. Que si per algú té la curiositat són 4 quilòmetres com 400. Molt bé, i el xic este és un pintor d'ara que ha volgut fer el mural per a recuperar la història i que no quede sols en el boca a boca, que quede algo per a la gent, veureu. Hem vist que una de les ermitanyes l'han ficat ahí en plan tormenta de Marvel, però bé. Bé, i com veieu al carrer, este és calle del Portal de València, que és el que vos estava dient, així estava la porta que comunicava en el camí reial a València, i era el portal fosc. Per què? Perquè aquesta porta tenia, ho haureu vist moltes vegades, que per dalt comunicava i era un carreronet un poquet fosc. En l'època medieval, que no era carrer com ara, que era terra, pues era llocs on no agradava molt passar. I diuen que la gent, quan volia saber si anava a ploure, era una zona pobre, molts llauradors, no anaves a anar-te'n al camp i que després tisquera plovent i te tingueres que tornar. Anava i tocava la paret del portal fosc. I diuen que si estava humida és perquè anava a ploure. Hi havia una font per ahí, un manantial, i aquesta és la explicació raonable. Després de la llegenda, que és més bonica. Sí. Que era que hi havia un noble i un xic que no era noble i estaven enamorats. No els deixaven estar junts. I ell anava a plorar al portal fosc i diuen que les llàgrimes d'ell són el que banyava la paret. És molt bonic, malauradament no van quedar junts perquè a ell van agenciar a la guerra i va morir en la guerra. De bonic ho passa a tragèdia, però bé, la llegenda està bé. Ara anem a passar, igual que entraven ells a la ciutat, anem nosaltres a eixir.